Y había una vegada un castell molt bonic amb molta vida i alegria. Però un dia les rialles i els xocs dels més petits es van apagar per una grip. Qui ho diria? Què ha passat? Un virus ens ha visitat. I què hem de fer? Quedar-se a casa fins que maten el bitxet. És un bitxet molt fastigós. Ni deixa eixir al carrer ni que ens peguem petons. Però no vos preocupeu, a casa s'està molt bé. Jugueu, imagineu i gaudiu amb la família, que quan alcen l'estat d'alarma, tornarem al castell amb alegria. Mentrestant, ells i les vostres mestres no vos oblidem, perquè als nostres pensaments vos tenim present. Sense fronteres, una alegria plana, sense normes. Tinc una alegria de camins oberts, una alegria de color verd. Una esperança que no s'acaba, una esperança que la esperança quan vaig avançant, que la esperança i no cal. De camins per fer, una alegria salvatge i ardent, una alegria que crema com el foc, una alegria de color groc, una energia